a Bocajarro, que se'n diu en castellà, no? o millor, millor dit que feia en Tosquelles que el feia ser en Tosquelles. No? És a dir, podríem dir que fou un psiquiatre o que fou un terapeuta, per resumir, però jo crec que potser ens quedaria en curs. No? Llavors, doncs, qui era? Sí, però... Ja em poso incòmode, jo sí. Se sent bé? Sí? Doncs, bueno, moltes gràcies, Marc. Estic feliç de ser aquí avui. I potser com a prèvia abans de, bueno, qui era Tosquelles i per què, no? Per què ressona en present, per què ressona, no? Sobre els mals contemporanis de les nostres institucions malaltes. Potser dir que em fa moltíssima il·lusió ser aquí, em fa moltíssima il·lusió el missatge que vaig rebre de la Irene, que és a dir, de la Irene Jaume, que és una persona que havia trobat en un altre projecte, no? sobre l'amor a Sèrbia. M'ha fet moltíssima il·lusió rebre la invitació de l'Estat Invisible, justament perquè al llarg del treball des del 2017 amb el voltant de Tosquelles, una de les qüestions tenia a veure, per mi, a mesura que anàvem avançant i anàvem aprenent coses sobre el Tosquelles, ara el Marc deia molt bé, no? És un personatge com col·lectiu, en el sentit que està travessat per grans moments de la història, no? La república, és el de la macrocomunitat, en temes de salut pública i salut mental, guerra civil, exilis dels espanyols republicans, ocupació nazi, no? De la França, Segona Guerra Mundial, tardofranquisme, és un personatge travessat per la història, però la gran paradoxa al llarg de la nostra recerca, parlo plural perquè aquí també tenim el David Fontanals, que és la persona que m'ha estat acompanyant al llarg d'aquesta recerca, era que estan en grans moments gairebé icònics, importants, centrals de les històries catalanes, espanyoles i europees del segle XX, era un personatge mancant, és a dir, faltava tota l'estona en tots els grans moments. És a dir, quan llegíem els llibres sobre la república i la qüestió de la salut mental, Tosquelles no era. Quan llegíem la història del BOC, del Bloc Obrer Camperol, Tosquelles no era, tot i ser militant en 1930. Quan llegíem la història del PUM, tot i ser Tosquelles del Partit Obrer, unificació marxista militant, no hi era. No hi eren els mítings del PUM dels que parlava, no hi eren els mítings del BOC amb els que parlava al costat de Dalí, al costat de Mick Rebell. Quan es parlava de la guerra civil i de la salut mental de la guerra civil, hi havia estat cap de psiquiatria de l'exèrcit de la república, el front d'Aragó, el Bolívar del Campo, no hi era tampoc. En la història d'alguna manera de la Segona Guerra Mundial a França comença a aparèixer un dels mites, que és aquest hospital de Saint-Alban-sur-Limagnol, en una zona de la Lozère, que és una de les zones més despoblades i més empobrides dins de l'imaginari francès. Comença a néixer un mite a partir del 1940, que un psiquiatre republicà exiliat d'origen català havia participat d'una nova xarxa de la resistència, alimentària, de la vida, a sota de l'ocupació nazi, que havia fet que el que havia passat a França, que s'anomena al cap de 40 anys, a partir dels anys 80, l'extermini d'Olms, durant l'ocupació nazi de França del 40 al 44, s'havien deixat morir fins a 40.000 malalts en els hospitals psiquiàtrics francesos, i això no havia tingut lloc a l'Hospital de Tosquelles de Saint-Alba. Des d'aquell moment es comença a parlar d'aquest moment, no?, d'humanització de la vida i del vincle amb alguna cosa, no?, que aquí, no?, és el vincle una mica amb per què som avui en un espai cooperativista, del vincle amb el fet que el que havia salvat aquests malalts, no?, sota l'ocupació nazi havia estat sobretot els vincles que Tosquelles havia establert amb els llocs, és a dir, amb els pagesos de la zona, amb els petits agricultors, amb la gent del poble de Saint-Alba, no només per qüestions alimentàries, és a dir, patates, menjar, carn, llet, sinó també tot el que tenia a veure amb la circulació de la cultura. Tosquelles havia portat a terme amb un grup de gent una sèrie d'experiències com, per exemple, decidir que es projectaria cinema a dins de l'hospital per tal que, doncs, els vilatans del poble, en lloc d'anar a una ciutat més allunyada, no?, a veure cinema, doncs anessin a dins de l'hospital. Es feien representacions teatrals, es feia formació d'infermers, formació de monges, i aquí comença, no?, aquí es comença a narrar la història de Tosquelles des de l'imaginari francès, no?, un republicà espanyol. El que a mi m'ha interessat al llarg de tota aquesta recerca és que
paradoxalment, com deia, amb la història de la psiquiatria catalana, de la psiquiatria espanyola, de la psicoanàlisi o de la psicologia infantil, que són, no?, unes de les tres potes que Tosquelles va treballar, no semblava que Tosquelles tingués un lloc, ni en la història de la psiquiatria, ni de la psicoanàlisi, ni de la psiquiatria infantil. I avui, una de les coses que jo em pregunto és com, no?, Tosquelles va néixer el 1912, va morir el 94, em pregunto com es començarà a fer aquesta recepció de Tosquelles. D'entrada sabem que un dels llocs on s'està començant a fer recepció de Tosquelles, doncs és el món cooperatiu o cooperativista, doncs heu volgut fer aquesta presentació d'avui, i segurament per mi és un dels llocs més improbables des dels que m'hagués pogut imaginar que començaria. El Tosquelles, deies, Marc, bueno, qui és, què ha fet, per què ens interpel·la, o a mi per què m'interpel·la com a professora de literatura francesa, no?, que té a fer un psiquiatre amb el tema de les institucions. Tosquelles va ser d'entrada un psiquiatre que als anys 30, ja des de Reus, el 1932, va fer servir la psicoanàlisi com una eina, no pas per tractar amb les malalties de l'home sol o de l'home aïllat, no?, que ell anomena la teràpia de clientela o de divan, sinó com una eina per curar les institucions. Això, als anys 30, és una cosa que anticipa coses que, no?, que abocava el Marc, que són les comunitats terapèutiques, no?, amb gent com Line, Anglaterra, que als anys 50 fan treball, no?, que comencen a anomenar institucional, i també les comunitats terapèutiques. El terme comunitat terapèutica és un terme que s'acunya als anys 50. Diguem-ne que Tosquelles assaja fórmules tant de comunitats terapèutiques com de treball institucional sense ben bé anomenar-ho així als anys 30. De fet, té una distinció que a mi em sembla com molt útil, no?, per pensar-nos nosaltres avui en els nostres vincles amb la institució, que és la diferència entre un establiment i una institució. Ell diu que els establiments, doncs, són llocs d'inèrcies burocràtiques, administratives, atrapats en la, no?, en la pura repetició del mateix, no?, i que les institucions són aquests llocs que és possible transformar, no?, i les seves eines de transformació, doncs, són la política, la cultura, no?, la cultura en comú, no?, potser en podem parlar, el teatre, no?, va ser un dels primers també que va fer servir el cinema per filmar el que passava dins de l'espai institucional, i l'escriptura, és a dir, que els malalts van treballar dins de l'hospital amb el que anomenava els diaris interiors, es van fer una sèrie de publicacions internes, com Pérignon, que en francès vol dir un guió, que era el que vinculava el dins i la fora. Tornem una mica abans d'arribar a Sant Joan. Tornem a l'època de la seva formació. No? Jo tinc entès, doncs, que va entrar en contacte amb un personatge, jo crec que, bueno, no sé si tan important, però jo m'atreviria a dir que sí, que era Emili Mira, no? I que és un psicòleg també, que en aquest cas, per exemple, llegia, no? Jo no ho sabia tampoc, que havia començat a treballar tot el tema de la psicologia laboral amb conductors d'autobusos, per qui era, no?, qui era apte o qui no per treballar-hi, a l'escola industrial, a més, no?, l'escola del treball, que era l'Institut Psicotècnic. Quedem-nos, expliquem una mica aquests anys al Pere Mata, de Reus, la figura d'Emili Mira, com un antecedent, perquè, clar, jo tinc entès que el de Sant Albán va ser com la plasmació de tota aquesta experiència prèvia que ell havia adquirit amb aquesta, podem-ne dir, de psicoteràpia en home, no? Que ella es traslladava als llocs per cuidar no tan sols les persones que s'hi trobaven, sinó també als llocs i a les situacions bèl·liques, ocupacionals i que vivien. Tornem a aquest i explica'm, abans, no?, explica'm una mica l'arribada, abans de l'arribada a Sant Albán, és a dir,